just cares for me. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for high-tone places. Liz Taylor is not a style, and even Lana Turner's smile, something he can't see. My baby don't care, who knows it? My baby just cares for me. Shows, and he don't even care for clothes. He cares for me. My baby don't care for cars and races. Baby don't care for. He don't care for high-tone places. Liz Taylor is not his style, and even Liberace smile. Something he can't see is something he can't see. I wonder what's wrong with baby. My baby just cares for. My baby just cares for. My baby just cares for me. I'll be taken for a fool. It's not healthy to run at this pace. Blood runs so red to my face. I've been to every single book I know to soothe the thoughts that plague me so. Sink like a stone that's been thrown in
tea, I take tea, my dear. I like my toast on one side. You can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, walking cane here at my side. Take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. If manners make of manners, someone say he's the hero of the day. It takes a man to suffer ignorance and smile. Be yourself, no matter what they say. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Modesty, propriety, can lead to notoriety. You can live up as the only one. Gentleness, sobriety, rare in this society. And light a candles brighter than the sun. Takes more than combat gear to make a man. Takes more than a license for a gun. Confront your enemies, avoid them when you can. A gentleman will walk but never run. The manners make of manners, someone say. He's the hero of the day. It takes a man to suffer ignorance and smile. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what. Estàs dient tu de guanyar en el Batera i intentar sumar 4 punts més que teníem en casa, pues sí, la il·lusió era eixa. Però bueno, en futbol juguen persones, no juguen màquines, això no es pot programar. I les persones pues, estan acertats o no estan acertats, o n'hi ha lesions, o n'hi ha expulsions, o n'hi ha coses rares que sempre influïxen. Jo, pues, igual com no m'agrada opinar dels àrbits, tampoc m'agrada aclamar-me a la mala sort o a que el baló no vol entrar. Sé que no és normal que el contrari ens arribi una vegada com el diumenge passat que ens faci gol, que avui la primera vegada que ens arribi ens faci gol, i em penso que tot això pues, influeix en que després les coses no ixen, jugant en el resultat en contra, pues, no ixen conforme haurien d'eixir. Però bueno, el futbol és així, no? I no n'hi ha ningú comentari que fer, només que si mos deixen seguir treballant, i si no, pues, estem pues, com tot en el futbol, així com sempre l'entrenador és el responsable, jo no diria el culpable, i ja t'ho dic que jo la meva il·lusió és seguir treballant fins que em diguin el contrari. distant past. Security and human systems, but all will always last.
Oceans are the sail, and blind faith is the mast. Without the breath of real freedom, we're getting nowhere fast. If God is dead, and the actor plays his part, his words of fear will find their way to a place in your heart. Without the voice of reason, every faith has its own curse. Without freedom from the past, things can only get worse. Sooner or later, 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 sooner or later. A risen history is the catalog of crime. The sordid and the powerful, the architects of time. Mother of invention, oppression of the mild. With constant fear of scarcity, aggression as this child. Sooner or later, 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 sooner or later. Convince an enemy, convince him that he's wrong. To win a bloodless battle, the victory is long. A simple act of faith, and reason over might. To blow up his children, only prove him right. History will teach us nothing. Sooner or later, just like the word first day. Sooner or later, religion will throw the past away. Sooner or later, just like the word first day. Sooner or later, religion will throw the past away. Sooner or later, religion will throw the past away. History will teach us nothing. History will teach us nothing. Know your human right. Be what you come here for. Know your human right. Be what you come here for. Sooner or later. Know your human right. Be what you come here for. Sooner or later. Be what you come here for. Sooner or later. Be what you come here for. Sooner or later. Be what you come here for. Sooner or later. Be what you come here for. Sooner or later. Be what you come here for. Sooner or later. Why are these women here dancing on their own? Why is there this sadness in their eyes? Why are the soldiers here? Their faces fixed like stone. Can't see what it is that they despise. Dancing with the missing, dancing with
the dead. They dance with the invisible ones. Their anguish is unsaid. Dancing with their fathers. They're dancing with their sons. Dancing with their husbands. They dance alone. They dance table. What else can they do? Dancing with the missing, dancing with the dead. They dance with the invisible ones. The anguish is unsaid. Dancing with their fathers, dancing with their sons, dancing with their husbands. Danzan con los desaparecidos, danzan con los muertos, danzan con amores invisibles, con silenciosa angustia, danzan con sus padres, con sus hijos, con sus esposos. Ellas danzan solas, danzan solas. There is the finishing. So a little crop. It's foreign money that supports you. One day the money's gonna stop. No wages for your torture, no budget for your gun. You think of your own mother dancing with her invisible son, dancing with the missing, dancing with the dead. You dance with the invisible ones. Their anguish is unsaid. Dancing with their fathers, dancing with their sons, dancing with their husbands. They dance alone. They dance alone. One day we'll dance and dance. One day we'll sing our freedom.
La veritat és que jo podia ser l'últim que repercutirà a l'equip. Jo vol donar que estigui sentat en el banquillo que s'haguera dalt en la grada perquè els jugadors saben massa el que tenen que fer. Ojalà a mi m'aixiren molts partits i que els jugadors no s'aixiren ningú res, perquè la importància no és relativa. Ells al mig del camp saben ja massa i tenen totes les idees fetes. No crec que jo es farà falta ninguna. Sí, però Cañero, per exemple, no jugarà. Pomar està dubtós i Sant Martín pues, pensa que tampoc pot jugar. Bueno, n'hi ha que veure què és el que va posar en la jugada de Cañero. La jugada de Cañero està claríssim, li posarà que li va agredir un jugador sense valor, o sigui, l'ha d'arribar quan se n'anava sol escara al porter. Bueno, si ell ha vist la jugada així, m'imagino que haurà sigut això. Bueno, està clar que Pomar no va poder jugar, si Cañero no pot jugar, tampoc pot jugar. La de Sant Martín crec que han sigut diferents, una ha sigut per protestar i l'altra ha sigut perquè ell ha cregut que el jugador de nosaltres ha intentat tirar-li la gent damunt, quan pensa que no feia falta ja tirar-la perquè ja la tenia tota en contra. El que ha intentat Ramon era que la gent animara l'equip, ja que estàvem en nou, també, però ja t'he dit, fins que no vegem l'acte no puguem fer un resumen tampoc més o menys de lo que ha passat. Jo veient l'actuació pense el pitjor de... A més, és un col·legiat que ja el coneixem d'altres partits que, en fi, que és que no volem entrar en la polèmica brutal, però és que n'hi ha persones que deurien ser declarades incapacitades per així un terreny de joc, no ja per el mal que fa els equips, sinó perquè pot ocorrir un altercat públic, com gràcies a Déu no ha ocorrit avui en Oliva, perquè la gent una altra vegada ha demostrat que a pesar de l'exalta que estava, pues, és una afició pues, senyora. La veritat és que llavors he entès que això no té ninguna explicació i que com a persona pues, no n'hi ha que donar-li ninguna importància. Hi ha el colmo d'esta persona és que damunt siga policia municipal. Si aquesta persona de policia municipal té que impartir ordre i el que fa al mig del camp, pues, bueno, si l'ordre que impartís en la seva feina és igual com esta, pues vamos a apagar i vámonos perquè això no té ninguna explicació.
up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. Wonderful life. A wonderful life. But now everything is coming up roses. Everything is coming up roses. You don't understand it. I can tell it by your smile. There's a kind of freedom to be had from your life. I always said that today is like tomorrow. Don't sell it short for true. I should have known, I should have known, should have known how. I should have known, I should have known by now. But now everything is coming up roses. Everything is coming up roses. Everything is coming up roses. Everything is coming up, coming up. Everything is coming up roses. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no country. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. No religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Imagine no possession. I wonder if we can. No need for greed or
brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will live as one.
En campió com és Vicente Montsenies i això ja es converteix en habitual. Ja portem 3 anys que totes les campanyes finalitzem amb l'alegria d'haver aconseguit el màxim per al seu equip. Efectivament, jo penso que el ja deu ser l'última, però la trajectòria que ha portat el club ha sigut molt positiva. Fa 3 anys, campions, però varen pujar, l'any passat campions, vaig fer la promoció, campions i tenim la promoció.
la cosa s'embruta. Bo, lamentablement no s'han pogut oferir els últims minuts de partit degut a que la pluja ens ha impedit estar en la càmera encesa. Han pogut fer tot el que ha sigut possible. La nostra càmera ha agarrat una verdadera banyada i l'alegria que ha tingut l'Oliva és que quan passàvem minut i mig del temps reglamentat ha marcat Solves, Fernando Solves, l'home que es casava fa unes setmanes i que no havia aconseguit cap de gol durant tota la temporada. Avui, i ja ho comentàvem en el transcurs del partit, ha aconseguit un gol que pràcticament és molt important per aconseguir l'ascens. A més, la notícia és que l'Eivissa ha guanyat en Àguiles, el qual sempre li posa les coses més fàcils a l'Oliva, perquè si haguera avui guanyat l'Oliva a l'Eivissa, el senyor Eugenio Tudela, el seu equip, haguera sigut ja campió, però és igual, si no esta setmana serà l'última. No, pareix que la lligueta de promoció està condenada a que solucioni l'últim partit. La veritat és que el partit de la setmana que ve pot ser altra vegada d'infarto en Eivissa, perquè el que tinc que tindre clar és que l'Eivissa en el resultat d'avui també encara té possibilitats de pujar, però penso que el més bonic de tot és que seguim depenent de nosaltres i que ens espera una altra setmana de treballar a treballar a tope i el diumenge un partit pense que molt important. The end is near, and so I got to face the final curtain. Friends, I'll say it clear and state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Yes, regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful footstep along the byway. Yeah, oh, much more than this, I did it my way.
my fill, my share of losing. Now as tears subside, find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a sly way. Oh, no, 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 not me. I did it my way. What is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, not the words of one who needs. Record shows I took the blood. Prepartit del partit que va disputar-se contra la Societat Esportiva Eivissa, i tenim amb nosaltres a Sauro, el capità de l'equip, Oliver, que ens va fer unes declaracions abans. Deixes començar. Com estan vivint estos últims minuts? Home, ara de categoria perquè acabem de dinar i ara anem a fer una siesteta. Com veus els ànims, el teu particular i els teus companys, sobretot el de Miguel Ángel, que està fent senyes darrere de la càmera? Bé, els ànims ja ho sabeu, nosaltres estem molt animats, ara ve lo bo, ara ve lo bo. T'animes a fer unes preguntes als teus companys o no? Una o dos, perquè m'ho anem a dormir, ràpidament. Vale. Miguel Ángel, vine para acá, sí, vine. Ara estàs més bé que antes, que sí? Home, sí, després de dinar... Ara millor, sí. Tinc la panxa plena i això ja va bé. Ara què vas a fer? A veure si mos gitem un ratet i jo lliuret ho fem per això. Home, vale, pues, muy bien. Què creus? Després de gitar-vos ja aneu al camp. Sí, ara quan acabem de fer la siesta que anem a fer ara, pues, pararem un poquet i al camp ja. Muy bien. A dormir. Cañero, vine així. Fes un cridament. Un cridament? Home, jo cridament no sé què dir-te, cridament. Muy bien, aquí per un cridament. Bueno, el cridament és que anem a per tot el avui, a veure si aconseguim les 6 de l'Oliva. Muy bien. Fernando, tu què dius? Com? Ja parlaré jo. Digo, bueno, estem així en l'hotel Copacabana, Disco Show, i anem a entrevistar a un jugador molt peculiar en aquest equip, molt decisiu en algunes de les seves accions. Mata Sants. I faig el cridament perquè vingui així Policarpio Díaz. Vine per sí. Vine per sí. Però tens que parlar valencià, Si no... Que m'ho va fer una demostració de lo que ha après ell en esta temporada que ha estat en Moratros, de parlar en valencià. Esta és una primícia mundial. Poli va parlar en valencià. Bueno, Poli, vine per sí. ¿Cómo ves tú el partido de hoy? Bien, yo pienso que bien. Espera. Estem parlant en valencià. Yo no sé parlar valencià. No, lo que tu m'has dit antes de mi és que sí que saps parlar. I ara vull que dones la primícia a tot el poble d'Oliva com parles tu valencià. I que no sé parlar valencià, ara a veure si em va veure a mi tot el poble i... Tenim així també, però... Xica, vine, pots parlar. Vine, parlaràs, vine. ¿No sabes hablar valenciano? ¿Hablas español o no? ¿Sí? Ah, mira, pues tenemos aquí a una superfan de la Unión Deportiva Oliva. En principio, que nos dé su nombre. I speak English. Speak English. ¿No entiendes español? Nada. What's your name? Natalie. Un poco más fuerte que nosotros. Natalie. ¿Te gusta el fútbol? Yes. ¿Pero mucho o poco? ¿Y los jugadores te gustan? No comprende. Los jugadores, nosotros, el equipo, los jugadores, si te gustan. Si están buenos o están... Hombre, siempre hay excepciones, pero alguno habrá, ¿no? No comprendo. Bien, pues hasta aquí la entrevista. Muchas gracias. Thank you very much.
Y seguimos aquí, pues vamos a entrevistar al chico este que se está quedando en el pellejo. Està quedant-se en els ossos, diu Rafa. Així n'hi ha molts que estan quedant-se en els ossos. I voldria que m'ho donara una opinió de lo que pensa ell sobre el partit d'Esprà. Home, jo penso que en aquest equip que té la Unió Esportiva Oliva, que són tots uns treballadors, que són molt serios, no riuen mai, no estan mai de cachondeo, que tenen un gran campió com és Poli Díaz, que parla en valencià, i en un jugador com Fernando Solves, que des que s'ha casat ja marca gols i tot, pues, què tinc que pensar? Estic fent el trau, no? Què és el que tinc que pensar? Però si tu la Madonna que no diga que no me l'ha llevat. Pues que esta nit... Ahí va Palones. Toca Juan Misalelles, atenció a Carlos, el xut de Carlos. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol! ¡Gol de Rafael Llario! ¡Gol de Rafael Llario! ¡Que t'havia complit ja el minut 47 i mig! ¡Quin gol de Rafael Llario! ¡Campeones! ¡Final! El Oliva, segona divisió. Atenció, perquè ja invadís el públic al camp. A Copa do Mundo é nossa. Os brasileiros não há quem possa. Esquadrão de ouro, é bom no samba, é bom no couro. A Copa do Mundo é nossa, os brasileiros não há quem possa. Esquadrão de ouro, é bom no samba, é bom no couro. Li donava ja la victòria a la Unió Esportiva Oliva i que donava també l'ascens. Com es sent Llario en estos moments? Bueno, pues en estos momentos pues ya pots imaginarte que molt feliç després d'haver fallat el penalti i marcar este gol que ha valgut pues, l'ascens. És que no tinc paraules per dir-ho. Gràcies a l'afició d'Oliva que s'ha desplaçat així i a tots els mitjans d'informació i al final l'han portat a bon port, però és que no, és més emocionant. ¿Y Álvaro? ¿Y Álvaro qué piensa? Pues puede ser que sea uno de los días más felices de mi vida. Súper content i súper alegre. L'únic que passa és que tenim una cosa que ens embarga de l'emoció que tenim després d'haver vist el nostre equip que ha demostrat el que al llarg de tota la temporada i el campionat venia perseguint. Era aquest ascens tan anhelat per tota la ficció, la junta directiva i els jugadors en general que tot...
Copa do Mundo é nossa, os brasileiros não há quem possa. Eita, esquadrão de ouro, é por